Fantasia és l'última estrena de la banda simfònica de la Societat Musical Instructiva Santa Cecília, un concert molt especial que s'ha celebrat els dies 22 i 23 de desembre en l'Auditori de la Societat. Una audició que ha combinat la música de bandes sonores amb la projecció d'imatges de pel·lícules de Disney. El repertori, triat pel director de l'agrupació, Salvador Sebastià, pretenia oferir al públic un concert diferent en què han participat no sols músics, sinó també els directors del Centre Professional i de l'Acadèmia de Música. No, bueno, la veritat és que ha funcionat molt bé la idea que havíem portat estos anys de la gala de Nadal, el segon dia, el 26, però bueno, este any també caien un dimecres, segon dia de Nadal que per a molts no és festiu, i sin embargo pues teníem este projecte ahí guardat i pense pues abans de Nadal un poc com a introductori de Nadal pues és diferent i pense que quedava molt bé. No és el Fantasia Disney ni el 2000 ni l'original, és una cosa molt personalitzada presentada per els professors del centre, en el qual hem adaptat tant pel·lícules de fantasia Disney com d'altres, per exemple, n'hi ha italianes també, n'hi ha imatges de documentals de la natura, en fi, és una barreja un poc de tot. És per al públic infantil, però en l'excusa de que va el xiquet, jo penso que als pares els agradarà. És tot música sinfònica original, però adaptar en un suport audiovisual molt potent pels xiquets. Però clar, el major que té una capacitat de sensibilitat o d'anàlisi major, jo penso que és ideal per a poder disfrutar. La banda va interpretar diversos temes que anaven donant pas amb una simpàtica presentació els propis professors. Per obrir boca es va triar Pins a Roma, de Respinghi. Va continuar el concert amb Nimrod d'Elgar, el primer moviment de la Sinfonia Pastoral de Beethoven i el conegudíssim Vals de les Flors de Tchaikovsky. En esta ocasió especial es va triar el concert per a trompa i orquestra número 4 de Mozart i va actuar com solista el trompa Òscar Bravo. També va sonar l'Aprenent de Bruixot de Paul Dukas, l'Urraca Lladre de Rossini, la Gioconda de Ponchielli, seguits pels tradicionals temes Nit de Pau i el Trineu de Leroy Anderson. En Navidad, de la cantant Rosana, cantat per dos actors del grup de teatre, va tancar este nou recital que va ser tot un èxit.